La tertúlia del Mirador. Bé, entrem en temps de tertúlia i avui ho fem amb la senyora Saray Martínez, que és regidora del grup municipal d'En Comú Podem Mataró i membre de l'equip de govern de l'Ajuntament de Mataró. Senyora Saray Martínez, molt bon dia. Bon dia, Pep. També ens acompanya el senyor Esteve Martínez, molt bon dia. Bon dia. Exregidor, Sí. I actualment és el coordinador d'Ocupació i Empresa a l'Ajuntament de Mataró. Molt bon dia, també. Bon dia tingueu. Escoltin-me, que tenim diverses coses, Una de les que no podem deixar de parlar des del mes de març de l'any passat és del maleït bitxo aquest de la Covid-19, de la pandèmia, que primer, recordem tots, quan hi va haver el primer estat d'alarma, ens van dir 15 dies i després ja vam començar a veure que els 15 dies serien una mica més. El que no ens imaginàvem és que portem més d'un any i mig i a més, amb una cinquena onada i amb una preocupació enorme. Hem recuperat el toc de queda, o sigui, situacions que, vaja, fa un any i mig enrere, o 2 anys, ens haguessin dit que estaríem parlant de tocs de queda i de confinaments domiciliaris i estats d'alarma i ens hagués sonat, no sé... Una pel·lícula de Exacte. ciència-ficció, no? Alguna cosa que no... Distòpica, perquè, Totalment, clar, d'acord. Sí, sí. No sé si ens hem acostumat ja, no sé... Aquesta nova normalitat, no?, que van començar a dir. Sí, jo crec que sí, no? És a dir, des del principi sí que semblava tot com una mica esperpèntic també, És a dir, que les nostres vides van canviar d'un dia per un altre, no? Era com podia ser. Però a poc jo crec que ens anem com... No? Anem normalitzant una situació, no? Que el tema de salut està sobre la taula. Jo crec que quan tenim un tema de salut sobre la taula crec que és l'important. Llavors, a partir d'aquí, les dinàmiques, no? I la manera de fer, de prendre decisions, no? Perquè nosaltres a nivell de govern local també hem de prendre, no? Decisions. Llavors, bueno, no sé, suposo que sí, que estem normalitzant una sèrie de mesures, no? Que ens toca viure, que ja no és tan sorprenent el toc de queda, no? D'aquesta vegada com va ser la primera vegada, no? També veiem que els índexs de rebrot, els percentatges una altra vegada de contagis, doncs van a l'alça. Llavors jo crec que la intervenció dels poders públics també és d'assegurar, no? Tota una sèrie de mesures perquè no anem a més. L'ésser humà és adaptatiu, resilient i, per tant, al llarg de la història hem demostrat que som capaços de sobreviure i superar qualsevol adversitat, almenys de moment, no? I, per tant, estem davant d'una d'aquestes adversitats i no és que ens acostumem, ens adaptem a les circumstàncies. Si no fos així, doncs haurien desaparegut fa milers i milers d'anys, no? Vull dir, en aquesta situació, doncs, tots hem de posar de la nostra part, no? Per una altra banda, conciliar l'economia amb la salut, doncs resulta, com s'està veient, doncs un dels temes més complexos d'abordar per part de la política, no? L'altre dia deia, les pandèmies les haurien de portar els sanitaris, els experts, i si no, els polítics recolzant-se en els sanitaris. I deia, però el pitjor que pot passar és que els jutges entrin a fer d'advocats del diable, no?, d'alguna manera, no? És una mica el que està passant també, no? Hi ha aquestes contradiccions que, units a aquest temps que portem de pandèmia, fan que també la gent estigui una mica desconcertada. A vegades per decisions polítiques, a vegades per decisions judicials. És incomprensible que el Tribunal de Justícia de les Canàries decreti que el toc de queda no és legal i el Tribunal de Justícia Superior de València, de la Generalitat de València, la Comunitat Valenciana, decreti el contrari, que el toc de queda és d'allò, no? Ens costa molt definir clarament quins són els paràmetres a través dels quals ens hem de regir davant d'aquesta pandèmia i a vegades també sembla que no hem après. Vull dir, és la cinquena onada. L'altre dia el conseller Argimon sortia entonant el mea culpa, en el sentit de que s'havien equivocat a l'hora de fer els concerts i tal, i dius, sembla mentida, no? Caiem constantment. I és que jo, si els puc excusar d'alguna manera,
seria precisament per aquest equilibri que volen buscar entre la necessitat també de deixar-nos anar, perquè estem un any i mig completament segrestats per un microbi o per una bactèria o per un virus, en aquest cas per un virus, i conciliar l'economia amb la falta de llibertat, i tot això genera moltes dificultats a l'hora de prendre decisions, perquè el més raonable hauria estat aguantar, però clar, també hi ha moltes pressions, hi ha molta necessitat, hi ha molta gent que no treballa, i sort dels ERTEs aquests famosos, que han apaivagant molt l'impacte negatiu, no?, de tot plegat, però estem en una situació difícil. El que hauríem d'aprendre d'una vegada és que també hi ha el turisme, que és una de les fonts principals de riquesa d'aquest país, no?, i aquesta necessitat d'obrir-nos provoca, mira, Boris Johnson, no? Encara ho ha fet més extraordinàriament difícil, no? Escoltin, que es contagi tothom i a partir d'aquí, escolti, se salve quien pueda, no? No, de fet, allà fins i tot han fet com una gran celebració, allò un compte enrere per donar pas al que en diuen el Dia de la Llibertat, no? Sí, Perquè tothom vol dir que no hi ha mesures, no... Bueno, mira, el Ayuso, no, a la Comunitat de Madrid, no? Va ser com llibertat, no? Bueno, jo crec que va ser la represa. Llibertat mal entesa, no pots fer el que tu vols quan hi ha en perill el bé comú, no? Bueno, que això és una discussió una mica més profunda. En definitiva, que estem en una situació molt difícil, però que cadascú hauria d'entendre que part de la solució també passa per nosaltres mateixos. La responsabilitat individual, no més enllà de la responsabilitat pública. Però la responsabilitat política també ha d'encaminar-nos cap a coses que siguin fàcilment assumibles per tots. Però bueno, repeteixo, no és fàcil. El que sí hauríem d'aprendre és que no podem continuar d'onada en onada. Alguna cosa haurem de posar també de la nostra part. De tota manera, jo penso que la majoria de la gent fa les coses ben fetes. Vas pel carrer i la majoria de la gent va amb mascareta, no? Tot i que ara no és obligatòria, i va sortir el decret que certificava que podies anar sense mascareta, salvaguardant la distància, no? Però, malgrat això, tothom va. O sigui, tampoc hem d'estigmatitzar. O sigui, la majoria de la gent, el que passa és que hi ha gent que no ho fa i per poca gent que hi hagi, contamina, i contamina en relació de 1, feia uns dies que era de 1 a 9, una cosa així, no? Ara ha baixat a 1 a 0,99, o sigui, cada persona no contagia més d'una. Per tant, hem arribat al pic de la onada, no? Però, bueno, tots hem de tenir una mica de... També el tema de les vacunes, és a dir, el percentatge de persones vacunades amb tota la dosi completa és molt baixa, llavors jo crec que això també és una dada totalment positiva. Però que tindrem per dies, i al final haurem d'acabar conviure, jo crec que conviurem amb el virus, i serà, jo crec, no sóc expert, no? Però tinc la impressió que serà estacionari, pràcticament, i farà com la grip, que ens anem vacunant cada any. Vacunant cada any. I segurament. Potser la mascareta no l'acabarem de guardar definitivament, sinó que la farem servir en època, sobretot, de contagis de grip i aquestes coses. Quan arribi l'hivern. Perquè, clar, a l'hivern aquest any no hi va haver grip, pràcticament. No. Perquè, clar, amb la mascareta, doncs, també s'ajudava. Que, per cert, a Mataró ja portem més de la meitat de la població vacunada amb les 2 dosis, Sí? Amb les 2 dosis. Jo, per exemple. Jo el dilluns. I jo també. Jo també amb les 2 dosis. A vostè li queda una, doncs? No, ja completa totalment. També? Des d'aquest dilluns ja? Sí. Val, molt bé. Sí. Molt bé. Sàpiga que fins que no passen 10 o 15 dies, l'efecte d'immunitat no és total, Tampoc és total, encara que tinguis les dues vacunes, Sí, hi ha un petit marge. Que també la gent ho ha de saber. Sí, és a dir, no pot ser asimptomàtic i contagiar amb un altre, no? Vull dir que... Però les conseqüències de donar el positiu, del que tingui a nivell d'afectació, és menor. Jo crec que això és el bo, no? Bueno, mica en mica. El senyor Martínez ha parlat de justícia, de com es medeix la situació a les Canàries o al País Valencià o aquí a Catalunya, el que decideixen els tribunals, de les decisions dels governs en funció de la situació d'emergència pandèmica. És a dir, ho tenim en mans, al final són els tribunals els que han de validar o no les decisions dels governs. Per cert, i per tant també ha parlat de llibertats, restricció de llibertats i tot plegat. Ho dic per lligar una miqueta amb el que va dictar el Tribunal Constitucional fa uns dies, amb una divisió claríssima dins, 6-5, 6 a favor de que allò era inconstitucional, el confinament domiciliari, i 5 que no, que estava justificat.
El que passa que deien que no, perquè això s'hauria d'haver aplicat d'una altra manera, no amb un estat d'alarma, sinó amb un estat de setge, que seria la mesura apropiada per fer això. Però clar, en aquest país venim d'on venim. I quan parlàvem abans de toc de queda, estats d'alarma i aquestes coses, encara se'ns posa una mica la pell de gallina perquè venim d'una llarga dictadura franquista, no? Per tant, suposo que també el govern de l'estat espanyol s'ho devia pensar 1001 vegades abans de decidir quin nom li posava a la situació, perquè posar estat de setge en un país on encara perviu bastant del passat, de la memòria del passat, d'una dictadura bastant recent, suposo que és complicat. Sí, jo suposo que aquestes paraules, no, a nivell que quin nom li posem en el concepte de, segurament va estar sobre la taula una i altra vegada, no? A mi em sap, no sé com dir-ho, la paraula concreta, però que un tribunal constitucional tan dividit, no?, a l'hora de prendre una decisió jurídica que té unes conseqüències també, no?, quan el govern va prendre una decisió i aquesta conseqüència jurídica tindrà conseqüències segurament si no es frena abans, com ara tiré cap endarrere totes les decisions que s'han pres, no? Jo des d'aquí vull dir una cosa, sí que des d'un primer moment, des de la meva, diguem-ne, pensament o decisió, va ser una decisió encertada totalment per part del govern. Gràcies per la decisió que es va prendre i jo crec que, i espero i desitjo, encara que de professió soc advocada i a la justícia i crec i a les decisions dels tribunals també, però que això es quedi sobre d'una taula i que com si no hubiera passado nunca, no?, aquesta decisió, perquè sí que és cert, pensar en un estat de setge a mi em costa moltíssim, no? Segurament mira que jo no ho he viscut, no?, però en la consciència o reticència i tal, doncs es costa poder veure, no sé com dir-ho, no?, per la meva pronta joventut, diguem-ne, Però gràcies a l'Estado, no?, per la decisió que va prendre en un moment determinat, que no va ser segurament gens fàcil, com no ha sigut amb la menor medida cap mesura que hem pres des de qualsevol govern. Com diria en Raimon, aquests jutges estan fora d'eixe món. I, per tant, aquesta és la primera consideració. Vull dir, no avaluar el moment en el qual es va actuar a l'entorn que hi havia a tot arreu d'inseguretat a tots els nivells, etc., i transmetre aquesta sentència, jo crec que és una certa manca, no diré de responsabilitat, però sí d'empatia, com a mínim. I recordo que l'estat d'alarma va ser aprovat per unanimitat del Congrés, que és el sobirà real, el dipositari de la sobirania popular. Per tant, desfer això, doncs em sembla, sí, d'una certa responsabilitat per part del Tribunal Constitucional, que es pronuncia, a més, un any i mig tard. Escolti'm, si és tan greu, doncs posin-nos abans. I si no, no acceptin. A més, no acceptin el recurs presentat per un partit que, a més, és antidemocràtic. Vull dir, no l'acceptin, no li donin el joc a aquesta gent. Però bueno, això al marge crec que estan absolutament fora de joc i fora absolutament de la realitat. Segurament sí, però és que són unes coses d'interpretació judicial que és filar molt prim. Vull dir, al final no varia res l'estat d'alarma, l'estat d'excepció. S'havia de tallar de socarrel i potser, doncs, ara vist en perspectiva, doncs igual s'hauria adoptat una altra decisió no tan dràstica. Però, escolti'm, és que tothom estava realment espantat perquè les xifres eren les que eren. I jo estic absolutament convençut de que hagués sigut el govern que hagués sigut si hagués pres aquesta decisió, jo pensaria exactament igual, però estic absolutament convençut de que amb aquesta decisió es van salvar moltes vides. I tant. Ja van morir moltes, però crec que es van salvar moltes més, no? I s'ha demostrat que cada vegada que hem estat a casa les xifres de contagi han anat baixant, vull dir que és una cosa de calaix, perquè és veritat que la gent majoritàriament fa cas, però hi ha molta gent que no fa cas, i per tant, aquesta mesura jo crec que era absolutament imprescindible. I una llàstima que el Tribunal Constitucional, que una cosa com aquesta, a més, estigui tan dividida, vol dir que poden tenir raó i poden no tenir raó. Davant d'això... La ministra de Sanitat avaluava en més de 400.000 les vides que es podien haver perdut si no s'hagués aplicat. Encara que hagués estat una vida,
Per mi la decisió ja era correcta. Correcte. No, sí, de fet, a nivell... Però no importa. Sí, a nivell de mails, perquè sembla ser que algú ha enviat un mail com massiu, no?, a molts càrrecs i tal, també a nosaltres, que deia que l'Ajuntament es personessi d'acusació particular per demanar indemnització una cosa, no? I era com... Com? Qui l'ha enviat? No, algú, però també a altres anònims. ajuntaments, perquè tenim altres companys, no?, i aquest dematí a molts companys d'altres ajuntaments, no?, també. I pensava, i d'alguna manera, mira, no contestem perquè al final no és com una reflexió que fa algú, no?, massiva, i ja està, no?, que demanés l'Ajuntament es personessi d'acusació particular per demanar indemnització moral pels veïns de Mataró, una cosa així, no? I m'entraven ganes de contestar, no, en cas de que vostè ara mateix no estigués escrivint aquest mail, por lo tanto, posible contagio, posible muerte, a lo mejor sí. És a dir, el fet de que potser vostè, no?, sigui viu i ens pugui escriure, no?, demanant això, doncs, bienvenido sea, no? O sigui, jo crec que va ser, jo crec, sincerament, una decisió totalment encertada, no? I què preval? El dret a la salut o el dret a la llibertat de sortir, a fer el que jo vulgui? Perquè el concepte de llibertat no pot ser aquest. El meu desig és el que s'ha de complir. I el desig comunitari, no. Vull dir, què preval? El desig teu de llibertat, una llibertat malentesa, o el dret a la salut de tots plegats? Bueno, clar, és que hi ha un enfrontament de drets aquí també, Jo crec que ha de prevaldre sempre el dret a la salut, per mi, No, i el titular del govern del Balear, no?, que ara hi ha una imputada, la consellera de Salut, que ahir ho llegia a la nit i era com, ostres, a mi em sembla esperpent. Retenció il·legal dels estudiants que van a celebrar la fi de la selectivitat a Menorca i que, com que alguns eren positius o possibles contactes, se'ls va confinar en un hotel, no? Diu que això és retenció il·legal, segons la fiscalia. Sí. Clar, segurament si entrem en conceptes jurídics i com està, doncs segurament sí, aquest debat sí que s'hauria de fer, però em sembla, no?, el tema del sentit, el comú, és a dir, és totalment xocant, no? Sí, però en canvi, 40 anys després, o més ja de 40 anys de la desaparició del dictador i del franquisme, encara continuem tenint temes pendents, i l'altre dia es va tornar a parlar de la llei de memòria històrica. El franquisme no ha desaparegut, perdona, Pepe. Bé, la figura del dictador sí, el franquisme ja seria una altra. Perdona, Però en tot cas, sí que continua havent-hi una situació certament estranya amb aquest període que vam deixar enrere, dels 40 anys de franquisme o més, com dèiem, i deia que aquesta llei de memòria històrica, deia l'altre dia algú, que ens equipararia d'alguna manera amb altres estats europeus que han passat per situacions semblants, com per exemple Alemanya, no? Jo crec que en el sentit de la llei que nosaltres estem totalment d'acord, veritat. Estic preguntant a l'Esteve mirant. Crec que és un avenç important. Crec que és cert, a nivell de memòria hem d'anar avançant. Encara hi ha, sempre es diu, no?, muchos muertos en las cunetas, no? Hi ha ferides que no estan tancades. Va ser totalment una guerra i posterior dictadura on... Jo crec que com el bando ganador és com vamos a enterrar la memòria, no? Jo crec que encara no s'ha fet justícia, perquè no ens oblidem que això va ser totalment il·legal i il·legítim, no? Per molt que ara ens vulguin vendre que vamos a olvidar el pasado no se puede, y la única manera es de resarcir, ¿no?, esos daños e ir caminando. Por lo tanto, celebramos que en el Congreso se vuelva a llevar y que de alguna manera se pueda hacer justicia en los años venideros, no? O sigui, totalment, és una aposta a nivell polític del govern d'Espanya, i crec que, com tot, que això també es va pactar a nivell de la coalició pròpia del govern. Una vegada més, així com la llei trans, etc., s'està complint amb els pactes del govern, no? Per tant... El gran problema que tenim és que aquesta llei no està consensuada amb la dreta, perquè la dreta no ha fet com va fer Alemanya, va desnazificar el país i vam entonar el mea culpa. Per tant, allà van fer una neteja de tota la impuresa del nazisme i han estat
a més, han prohibit els partits que feien apologia del nazisme doncs, durant tots aquests anys i totes aquestes dècades. No? Aquí no ha passat. L'altre dia, aquesta setmana, veiem el senyor Casado amb una mena de tertúlia amb el que havia sigut ministre d'Afers Exteriors, crec, en Salgado, i amb un tal Camuñas que va dir que la guerra civil va ser un cop d'estat dels republicans contra, pràcticament... Clar, tergiversant absolutament... Va dir que no hi va haver cap cop d'estat, no hi va haver cap cop d'estat. La guerra civil la va provocar la república. Clar, continuem amb aquesta història i el senyor Casado feia un mig somriure quan això ho deia, no? Clar, és el cap de l'oposició del partit més important. El problema que tenim és que quan arribin al poder, si és que arriben al poder, espero que no, doncs aquesta llei de memòria històrica se la carregaran i tornarem a estar exactament igual una altra vegada. I això és el que no pot ser. Els que no han fet els deures... Bueno, primer no han fet els deures els socialistes en el moment en què tenien majoria absoluta en aquest país. Havia passat la transició, la transició es va fer el que es va poder, això donaria per un altre debat, però hi va haver un moment històric, superat el cop de Tejero, etc, que potser els socialistes no van gosar, amb aquella majoria absoluta, a refermar-se en la seva llei de memòria històrica, condenant el franquisme, fent desaparèixer tota una sèrie d'institucions, etc. I després també van tenir una altra majoria absoluta que no la van fer servir. O sigui que també han esquivat una mica. Si està Unidas Podemos en el govern de la nació, es nota, i es nota segurament en aquesta llei de memòria històrica, que no és suficient. Però bueno, és un primer pas, no? Però la dreta no ha fet aquesta catarsis, no? I encara li costa condenar el cop d'estat, i encara li costa reconèixer que des de la Fundació Francisco Franco es fa apologia d'una cosa que és detestable i que va causar milers i milers de morts, milers i milers de represaliats, que encara hi ha gent a les carreteres que els seus descendents no han pogut ni enterrar. No es tracta de revisionisme, no es tracta d'obrir ferides, es tracta de tancar-les, de passar pàgina, de dir que allò que va passar no ha de tornar a passar i fer una demostració de veritat de democràcia. Jo tinc els meus dubtes de que en algunes ocasions el Partit Popular s'hagi després d'aquesta pàtina franquista i, per tant, continuarem igual si tornen a guanyar les eleccions, unes eleccions que, malauradament, tenim un partit encara més extremista com és Vox, que no sé si acabaran podent tenir la majoria absoluta entre tots dos. Per tant, tornarem una mica enrere i això és el que no pot ser. Les víctimes no es mereixen aquest tractament per part de la dreta en aquest país. Totalment d'acord, no? Ni les víctimes ni totes les persones que han vingut després, no? Són víctimes, també. Molt bé, ho hem de deixar aquí, però sí, perquè el temps passa volant. Molt ràpid, Escolti'm, però només una cosa, una pinzellada molt ràpida, perquè estem a les portes de les Santes. I, clar, no quedaria bé que no en parléssim, encara que fos només per dir com les viuran i què els hi semblen les Santes d'aquest any, atípiques per la situació Covid en què estem, però molt millors que les de l'any passat, que no n'hi va haver. Doncs, d'alguna manera, el fet de fer actes atípics, sí, no? Amb limitacions, amb controls, jo crec que és l'única manera de poder fer algun tipus d'actes i de poder viure, diguem-ne, dintre aquesta anormalitat, no? El que són les festes majors de la nostra ciutat. Per tant, jo el que sí, si és que puc demanar alguna cosa, és prudència per part de tothom i que gaudim, no?, de tots els actes, que d'alguna manera, que per nosaltres una cosa molt important és la descentralització de tots els actes, que jo crec que és una... No hay mal que por bien no venga, segurament l'expressió no és la millor per poder definir per tot el tema de la pandèmia, però jo crec que és un tema de cohesió social, cohesió territorial, d'una reivindicació de molts ciutadans i veïns i veïnes de la nostra ciutat, i que espero i desitjo que hagi vingut per quedar-se, no? Perquè així jo crec que una de les nostres apostes sempre ha sigut aquesta cohesió, i amb el tema de Santes i amb el tema cultural també ha de ser. Així que que tothom gaudeixi dels actes on hi vagi, prudència per part de tothom i a gaudir un any més de les nostres festes. Sí, crec que ja es va fer una prova pilot fa uns mesos, no?, amb el tema de Sant Jordi, etc. La cosa va anar bé, podríem dir, estava tot controlat. La Fira també ha sigut un exemple, doncs, una prova pilot de com les coses es poden fer bé. Jo crec que ha funcionat bé, no hi ha casos positius en tema de fires, i bé, doncs esperem que això continuï exactament igual. S'han pres, jo crec, totes les mesures perquè la gent estigui distanciada, i jo desitjo, com diu la senyora Martínez, la regidora, doncs li demano a la gent prudència, que gaudeixin,
i otro any serà. Vull dir, aquest any ho farem així i l'any que ve espero que puguem gaudir del 15, de la baixada, de la nit boja, etc com correspon. Però si no, no passa res. Vale? No passa res. El que hem de salvaguardar, torno a repetir, és el dret a la salut de totes les persones que viuen a Mataró, i si s'ha de ser d'aquesta manera, doncs que sigui d'aquesta manera, i si l'any que ve la podem fer oberta, doncs la disfrutarem doncs, millor. I tant, no? I tant que sí. Glòria a les santes. Glòria a les santes, sempre. Senyor Esteve Martínez, senyora Saray Martínez, moltes gràcies de veritat a tots dos per haver vingut. A vosaltres. A vosaltres. I bones Si no ens vacances. veiem abans, exacte, bones santes i Bones Les vacances.